seré per presentar-me i us vull dir que avui vull parlar d'una de les meves paraules i conceptes preferits. La paraula és orgull. I ja sé que la paraula orgull té dos significats. Té un significat positiu i un significat negatiu. No és el mateix ser orgullós que estar orgullós. I avui, òbviament, us parlaré del significat positiu. Estic orgullós de ser de Nou Barris, veí de la Guineueta, fill de la classe treballadora. Mireu, us comentaré una frase que la meva mare sempre em deia quan jo era petit, i era: mira, Àlex, has d'estudiar, t'has d'esforçar, perquè jo no et podré donar altra herència que cultura. I la veritat és que aquesta frase, en la qual ella tenia molta raó, crec que és molt important per la gent que som de Nou Barris. I és que la gent que som de Nou Barris ens ho hem hagut de currar. Som gent que ens ho hem hagut de currar de valent, que hem hagut de pencar de valent. Gent que hem hagut de començar de zero moltes vegades, perquè mai hem tingut les coses fàcils. I ara us explicaré per què dic que Espanya sembla una democràcia i no ho és. Molts ho sabeu, però va més enllà del que ja hem vist, el que ens han explicat a l'Àlex i el que ens explicarà l'Anna del que passa al Congrés. Espanya no és una democràcia, no només ara amb nosaltres. Els bascos arriben de nosaltres. Ara lo estáis viendo, chavales. Ells han patit que no som una democràcia. Però no només els bascos. A les vagues generals 2010 i 2012 es van crear lleis per criminalitzar l'acció dels piquets en les vagues generals, perquè no ens agrada el poder, perquè estaven qüestionant unes mesures econòmiques vingudes d'Europa i van crear una llei, el Codi Penal 315, crec, 315 o 365, ara no ho sé de memòria, que diu que si jo faig el delicte X un dia de la vaga general és molt més greu i és equiparable a delictes de terrorisme. Us dic perquè hi ha hagut, el 2012, dos nanos que es diuen Isma i Dani, de 18 anys, llavors tenien 18 anys, ara tindran una miqueta més, que van portar pirotècnia legal, la que pots portar al senyor, i els van aixecar que van trencar un caixer. I aquests senyors van estar amb la llei antiterrorista 7 mesos a presó. Us recorda? Tenim altres amb delictes molt raros com sedició. Doncs a ells els van intentar aplicar la llei antiterrorista. Fins que un jutge, no el que li van personar, va dir: aquests nois han fet un acte vandàlic com a molt i no l'hem demostrat, els senyors s'han d'anar fora. Però no només això, quan hi ha hagut contestació al sistema al carrer, com el 15M, es va fer una llei mordassa per evitar que els periodistes, que els dissidents puguin opinar. I aquesta llei mordassa ha posat gairebé en presó a titellaires, a gent que escriu, fa acudits sobre Carrero Blanco a la xarxa. És a dir, Espanya no és només una democràcia formal, però una Turquia 2, perquè ens està fotent els serveis. Pot a tothom que qüestiona el sistema. I ara us felicito. Els que sou independents de tota la vida, per fi heu aconseguit qüestionar el sistema. Heu aconseguit posar-lo contra les cordes. Què ha fet el sistema a Espanya? Us il·legalitza. Actua com una dictadura. Us pega, us maltracta, engajola els nostres líders. Per tant, tot és una història d'un sistema que es va permetre sortir d'una dictadura xunga per arribar a una democràcia, que ens deien que era una democràcia, i ara ens ha demostrat que en el moment que les democràcies es pot qüestionar el sistema, moltes democràcies evolucionen. Els islandesos han canviat la seva democràcia per un procés de ruptura democràtica tranquil, acceptat. Aquí no es pot. Aquí no es pot. No tenim ni la qualitat del Regne Unit, ni d'Islàndia, ni de països centroeuropeus. Llavors, d'això, de què va les eleccions? De quina resposta doneu? Hi ha 3 grans blocs de respostes. Hi ha les còmplices. I ho vull dir així, els còmplices. Els còmplices tenen nom i cognom. Ciutadans, PP i també el PSC. Jo els dic, si votes un partit dels còmplices, no és només còmplices contra la repressió contra els indepes. No, són còmplices de la repressió en general. Perquè cap d'aquests 3 partits,
la llei Mordassa, ni en el Codi Penal del 335, ni en cap d'aquests tipus de repressió ha posat el crit al cel. Ho ha qüestionat realment, ha donat la cara. Per tant, si tu votes un partit del bloc del 155 o dels còmplices de la repressió, jo els hi diré, estàs votant fatxes. Potser tu no ho ets, però tu vot reforça els fatxes, reforça els antidemòcrates, reforça aquells que volen que el sistema no canvi res. Hi ha un altre bloc, els que pejorativament diem equidistants. Jo els vull dir d'una forma més respectuosa, els que volen la ruptura democràtica a Espanya. I aquests, nosaltres tenim futudíssim per canviar-los, però ells, amb el 20% de la població, fer una ruptura democràtica és extremadament complicat. Si nosaltres, amb la meitat, ho hem intentat, ens han donat pals, ells ho tenen malíssim. Però bueno, els hi respecto, és la seva resposta. Com a mínim és una resposta que intenta qüestionar el sistema, encara que sigui un qüestionament a 40 anys vista. I després tenim el bloc que volem fer la ruptura democràtica a Catalunya. De fet, jo és una anomalia que jo estigui en un partit donant suport a una candidatura independent. Jo fa el 2000, les darreres eleccions que es va presentar el Jordi Hereu anava a la seva llista, jo era socialista. Però em vaig adonar que la resposta no pot donar-se dins del bloc dels que mantenen el sistema. Em vaig adonar tampoc que no hi havia canvis, o que la ruptura democràtica a Espanya era... Això sí que és pensament màgic, i vaig sumar-me a postures que intentàvem cercar la independència. Jo aquí veig l'Edgar i amb l'Àlex, em recordo fent campanya d'ostres per un partit dient ¿qué coño hacemos juntos? ¿Pero qué hacemos? Yo como voy a estar haciendo campaña con un convergente o con una de izquierda si nos peleamos en el instituto. Per tant, jo soc una miqueta més gran, però m'hagués barallat també. En tot cas, la resposta del bloc dels tres partits independentistes és la ruptura democràtica a Catalunya. És molt difícil el que volem fer, però una cosa és fer una cosa difícil i una altra cosa és ser còmplice del sistema. I una cosa és fer una cosa molt difícil, altra cosa voler fer una cosa impossible, que és el que fan els del bloc de la reforma democràtica a Espanya. I ara bé, vinc a parlar també de les coses potser una miqueta més fotudes, perquè clar, estem en competència electoral. Els tres partits estem en competència electoral i molts ens direu per què no heu fet una llista conjunta? És veritat, una llista encapçalada pel president de la República amb l'objectiu bla bla bla. Us diré per què. Perquè no som suficients. No ho som. I això ens hem adonat que, anant com a Esquerra Republicana, hem pogut ampliar una miqueta. I més les enquestes ho diuen. Ampliem una miqueta, és una passa de les moltes que hem de fer. Però quan comencem a fer passes formalment reals en allò que ens falta per poder fer la ruptura democràtica, i una d'elles és ampliar la base. Us recordeu de Palesa? Era molt petit, però era un senyor que sortia molt al final dels anys 80. I Solidarnos, no? Us recordeu Solidarnos? Però va canviar tot bloc, eh? Sí, després va ser... Però van fer una ruptura democràtica. Als anys 70, el suport al canvi democràtic era més o menys la meitat de la població. No el van poder fer. Quan ho van poder fer? Quan Solidarnos va fer vagues generals perquè tenien el suport de tota la gent, o la majoria de la gent. Avui això no passa. No podem fer vagues generals perquè hi ha una part, sobretot de la gent que viu al món que treballa al món industrial de la zona metropolitana de Barcelona i de Tarragona, que no la secunda perquè no comparteix la nostra visió. I això vol dir una debilitat del nostre moviment. I ho han fet quan després ells van fer unes eleccions parcials al Senat de Polònia i només un de 135 escons va ser soviètic, la resta eren democràtics. Per tant, penseu el nivell de suport que tenia aquest canvi democràtic intern. Per tant, ens falta gent, no dic que ens canvi un 90%, però ens falta gent, amb el 50% justos no podem. I això és el que fa aquesta llista. Hem pogut saber per les enquestes, perquè ens diuen per els qualitatius, per la gent que coneixem, que la gent que l'1 d'octubre, que el 27 se van a votar a Catalunya en Comú o al PSC, aquests molt més poquets, ara ens estarien votant. Amb una llista conjunta no podíem fer aquesta cosa. I tampoc la CUP tenia aquesta capacitat. Perquè no tothom és molt d'esquerra anticapitalista. És una opció d'esquerres, però no anticapitalista. I això és així. Anant separats podem enxamplar la base. I si no fos perquè l'unionisme es mobilitzarà moltíssim el 21 de desembre, comptaríem molt. Tindríem un percentatge, guanyaríem en vots.
gràcies a aquest moviment. I això és el que haurem de fer. Haurem de fer coses que no ens agrada al nucli central de la gent que sou independentistes de tota la vida o els sentiu els colors més peor. O hem de fer coses que vagin pensant més en l'objectiu final, que és fer a la base, millorar la nostra posició internacional i tenir també un govern que funcioni, perquè hem de demostrar a Europa que nosaltres fem funcionar a Catalunya. I això també a l'economia ho hem fet. Ha sigut quan han vingut els hombres de negro que han començat a haver els problemes. Però Catalunya estava funcionant també, fins i tot amb la limitada autonomia que tenim a Catalunya. I per això jo us demano el vot d'Esquerra Republicana, perquè necessitem seguir trencant en aquest front. Hi ha algunes persones que estem a la llista amb l'objectiu de laminar l'espai del PSC, perquè és l'espai de l'unionisme on és un refugi encara. Nosaltres hem de deixar el PSC totalment net de qualsevol no atisba de catalanisme sinó de democràcia. I això ho hem de fer gent que sentim i pensem com ells. I estem per la causa. I els té Esquerra Republicana, no els té altra llista, en el sentit aquest dels PSC que podeu trobar en lugares. Per tant, us demano suport a aquesta estratègia. Gracias por venir. Para mí siempre digo, es un honor y un orgullo, en el sentido positivo del orgullo, estar en este barrio. Yo la verdad que me vine aquí porque conseguí un alquiler barato y una vivienda decente, pero no sabía que me estaba viniendo al mejor barrio de Barcelona. Soy fan de Noy Barri, los compañeros lo saben, siempre que puedo lo digo. Y cuando empecé a ver que era un barrio, me hizo recordar mucho a mi país, que los vecinos se conversan, se ayudan, en fin, mucha gente que hace muchos años que vive en la misma, no es un barrio donde pasa la gente, sino que vive toda la vida aquí, se conocen, todo. Es muy bonito eso y ayuda, como es una cosa muy social, ¿no? Y encima de eso, la forma como fueron obteniendo todas las cosas, la historia de lucha que fui aprendiendo después un poquito, me fascinó y eso la verdad que me hace que no me voy más. Aunque me consigan un alquiler más barato, no me voy de lugar, prefiero quedarme aquí. Y en ese sentido tengo algunas anécdotas porque hace poco me robaron el teléfono del Congreso, el que nos da el Congreso, me lo robaron en el metro. Yo iba en el metro, me robaron como una tonta, me robaron el teléfono. Y tuve que ir a hacer la denuncia aquí a los mozos de escuadra para poder demostrar que me habían robado. Entonces cuando llego, yo no dije nada porque me parece que ellos tienen que atender a la gente igual a todos. Dije, mire, me robaron el teléfono de mi trabajo. Dice que era suyo, el teléfono era de mi trabajo. Y ahí nomás. Entonces me dice, bueno, me tiene que decir el nombre del empleador porque tenemos que poner una denuncia. Bueno, ¿ahora qué hago? Digo, mire, es el Congreso de los Diputados. ¿Cómo? El Congreso de los Diputados, yo soy diputada. Fue a buscar al jefe. No podían creer que hubiera un diputado en el Congreso de los barrios. Entonces, ¿usted es seguro lo que me está diciendo? No trae carnet porque no me creía, ¿no? Y le digo, sí, mire, digo, pero no se preocupe, usted no se lo cree porque tengo el honor y el orgullo de ser la primera diputada de Nou Barris de toda la vida y de todos los partidos juntos, porque nunca un partido dio una posición para salir al Congreso de alguien de Nou Barris. Y de haber sido yo la primera, para mí es un honor más grande que el de ser diputada solamente. Para nosotros, Ana. Los diputados vivían en Sarriá. Digo, pues mire, yo vivo aquí en Nou Barris y no me voy a cambiar. Bueno, eso para demostrarles un poco que a veces las cosas, ¿no? Yo creo que nuestros delegados en el Congreso, en el Parlamento o en el Ayuntamiento tienen que ser gente de aquí. Nosotros tenemos que votar, por eso yo hoy cuando puse la propaganda para que viniera la gente a este meeting, dije, vota por los tuyos. ¿Por qué tenemos que votar a otros? Tenemos que votar por nuestros vecinos, porque ellos son los que mejor van a saber nuestras necesidades, nuestras cosas y